Avui, des de la Diputació de Barcelona, hem visitat les poblacions de Sentmenat, de Gallifa i Viladecavalls. Concretament, hem volgut, amb els seus alcaldes, fer seguiment dels projectes de meses de concertació i de totes aquelles qüestions que els alcaldes ens han volgut posar sobre la taula. De fet, destacaria principalment que hi ha un bon seguiment d'execució dels projectes concertats amb la Diputació. Haig de felicitar, en aquest cas, a les tres poblacions que ens han pogut mostrar ja obra feta. Crec que és molt important veure que part de la inversió de la Diputació està sent executada puntualment i també ens han parlat fins i tot de projectes de futur. Per tant, diria que avui hem pogut ja constatar que els ajuntaments no només han fet una molt bona feina de gestió interna a nivell de les seves finances i a nivell de rebaixar el seu endeutament, sinó que estan utilitzant les eines que la Diputació els ofereix per incrementar la inversió i els serveis a la ciutadania. Doncs acollint-nos. En segon lloc, a explicar-vos una mica el meu equip, no? El Xavier Forcadell, que ja el coneixeu, és el coordinador general de la Diputació. Anat com a presidenta de la Diputació de Barcelona, vull agrair a l'alcaldessa Montse Rueda i al consistori la seva amable acollida. Des de la Diputació treballem amb l'objectiu de garantir els millors serveis a la ciutadania a través de la cooperació amb els ajuntaments. L'Ajuntament de Sentmenat és exemple d'aquesta bona feina de servei públic. Us desitjo molt d'èxit en els projectes de futur. Gràcies. Per cinema, estàs molt bé, eh? Hi ha molta llum. Però, bueno, està bé. La població de Gallifa, com a presidenta de la Diputació de Barcelona, per a fer seguiment dels projectes de col·laboració amb el consistori. Gallifa és un exemple per a la nostra demarcació, atès que com a municipi petit ha desenvolupat des de l'accés a la tecnologia un projecte d'alta qualitat de vida. Felicito l'alcalde Mateu Sobregrau i el consistori per la seva visió, el seu treball i la seva tenacitat. Molt bé. Que bé. Canta-no! Home, la idea és aquesta, no? Per si és això. Què passa? Molt bé. No, ella està amb la Rau Funes. Sí? I el Lluís Moreno. Jo estic fent la posada de transparència i govern. Ah, sí, està molt bé. Vull visitar Viladecavalls com a presidenta de la Diputació de Barcelona. Vull agrair l'amable acollida per part de l'alcaldessa i els regidors i regidora del consistori. Desitjo que tots els projectes de millora de la vila puguin anar endavant amb la voluntat de millorar la qualitat de vida de la població. La Diputació de Barcelona seguirà vetllant per garantir que la població de Viladecavalls tingui un futur de millora contínua en equipaments i serveis. Felicito, doncs, el consistori per a fer-ho possible. Molt bé.